Buenas, soy Alberto San Juan y voy a presentaros a las personas que hacen posible que se celebre el Festival EVA en veu alta. En primer lugar, Ariadna es la encargada de la comunicación del festival, la que hace que todo el mundo se entere de qué se puede ver en el festival. Víctor es el que se encarga de que todos los que actuamos en el festival se nos oiga bien, es el encargado del sonido, de la luz, o sea, de que se nos vea, el encargado es Albert. Y de la información que necesitamos conocer antes de que empiece la función se encarga Tarek. Pero yo no soy el único que actúa en el festival, evidentemente. Hay mucha otra gente. Por ejemplo, Jo sóc l'Assumpta Mercader. Soc narradora, titellaire, treballo amb la paraula i amb els objectes, escric. I quan arribo a l'espai del bolo, qui primer em trobo és la Mireia, que s'ocupa que tot rutlli tota hora. Qui dissenya la imatge del festival són els de la dissenyadora, la Montse, el Jordi i el Rai. Qui treballa rere la pantalla posant el dia a la web són el Jesús i l'Alba. I per immortalitzar el moment tenim la Roser. Ei, no marxeu, Encara ens falta més gent. Carles! Poca broma amb les de l'Eva. Bona colla, bona cúria. La que ens mostra el territori, us sabíeu que és la Núria? I qui coordina un gran tema, tot el voluntariat, és la Bueno, és l'amiga Montserrat. Ep, són del tot necessaris, ja ho sabeu, els voluntaris. I quan tot ja ha encaixat, talment com un cub de Rubik, tan sols hi falteu vosaltres, el més important, el públic. Qui ens enreda, qui ens contracta, ja ho sabeu, és cosa fina. Ves per on? També és qui paga. Us presento la Jobrina. Però perquè nosaltres tinguem raó de ser, també feu falta vosaltres, el vostre entusiasme i el desig d'acompanyar-nos.